Això és la il·lusió que té qualsevol xiquet quan practica el futbol. Son muchas cosas, no solamente es un trozo de tela, ¿no? Creo que conlleva muchas más responsabilidades de las que parece. Para un jugador de fútbol valenciano significa lo máximo. Per tota una vida, soc José Luis Gallà i Mestalla és la meva casa.